Hola! Avui parlarem d'una de les veus més potents i imprescindibles de la literatura catalana contemporània, Maria Mercè Marçal. Poeta, narradora, professora, activista i feminista, la seva obra està profundament lligada a la seva vida. Entendre Marçal és entendre una lluita constant per la llengua, pel país i pels drets de les dones. Endavant! Maria Mercè Marçal naix a Barcelona el 1952, però sempre es considera originària d'Ivars d'Urgell, el poble on va viure fins als 10 anys, i morirà el 1998 a Barcelona. La seva infantesa és clau, ja que la mare li transmet la riquesa de la llengua oral i el cant, mentre que el pare desperta en ella l'amor per la cultura. També és molt important la figura de la seva tieta Mercè, un model d'autonomia i solidaritat femenina que marcarà el seu pensament. Als anys 70 es llicencia en Filologia Clàssica i comença a treballar com a professora de català. Però Marçal no entén la cultura sense compromís. Participa en la resistència antifranquista, col·labora en la fundació de l'editorial Llibres del Mall i s'implica activament en el moviment feminista. El 1976 participa en les primeres jornades catalanes de la dona, consolidant-se com a militant nacionalista i feminista. L'any 1980 naix la seva filla Eura, un fet que transforma profundament la seva vida i la seva literatura. A partir d'aquest moment, la maternitat entra amb força en la seva obra. El 1984 inicia la seva relació amb Fina Virurés i ja en l'última etapa treballa activament per visibilitzar les dones escriptores des del Pen Club. Maria Mercè Marçal mor prematurament el 5 de juliol de 1994 a causa d'un càncer. Tot i la seva mort, deixa una obra que avui considerem patrimoni col·lectiu i una referència imprescindible del feminisme literari. L'obra de Marçal es pot entendre com un diccionari propi, on les paraules adquireixen nous significats al llarg de la seva vida. Podem dividir la seva obra en 3 etapes. Etapa de joventut, la Triple Rebel·lió, anys 70. En aquesta etapa, Marçal es converteix en subjecte del seu propi discurs i trenca amb el paper passiu de la dona en la literatura. Cau de llunes és el primer recull poètic de Maria Mercè Marçal i l'obra que marca la seva entrada triomfal al panorama literari català. Amb aquest llibre guanya el Premi Carles Riba l'any 1976, un fet clau que la situa immediatament com una veu nova, potent i diferent. Dins d'aquest recull trobem la seva cèlebre divisa, un poema que ha esdevingut un veritable lema del feminisme i del nacionalisme d'esquerres, on Marçal es defineix com a 3 voltes rebel, és a dir, per ser dona, de classe baixa i de nació oprimida. Temàticament, Cau de llunes és una obra de joventut, on s'afirma una consciència feminista clara i una voluntat de recerca de la identitat, tant individual com col·lectiva. La poeta no parla només en nom propi, sinó que comença a teixir un nosaltres amb les dones, explorant així l'amor, el compromís polític, l'erotisme i també la solitud. Pel que fa a l'estil, Marçal fa un pas fonamental. Les dones deixen de ser muses mudes i passen a ser subjectes del discurs. El llenguatge serveix per anomenar la pròpia experiència femenina, amb una fusió molt rica de poesia culta i popular i un gran rigor formal. En aquest llibre ja es perfila el seu univers simbòlic, amb una presència molt destacada de la lluna, una imatge que esdevindrà central i recurrent en tota la seva obra. Bruixa de dol, publicat al 1979, és el llibre que la consagra com a poeta i arriba a un públic molt ampli. Tracta temes com l'amor i el desamor heterosexual, la solitud, la necessitat de construir una identitat col·lectiva de dones. La següent etapa és l'anomenada plenitud, maternitat i trencament de tabús. Als anys 80, la seva poesia es torna més corporal i valenta i aborda temes fins aleshores silenciats. És així on escriu Terra de Mai, en la qual introdueix de manera explícita l'amor lèsbic i l'erotisme entre dones, trencant un tabú històric en la literatura catalana. També tenim Sal oberta, la germana, l'estrangera,
que se centren en l'experiència de l'embaràs, el part i la relació mare-filla des d'una mirada poètica i íntima. Finalment, trobem Desglaç, que està escrita després de la mort del seu pare i podem catalogar-lo com un llibre de dolor, però també de reconstrucció personal. Finalment, trobem l'última etapa, que és la de maduresa i obra pòstuma. En l'última etapa, Marçal amplia la seva veu cap a la narrativa i la reflexió sobre el cos i la malaltia. La passió, segons René Vivien, és l'única novel·la de Maria Mercè Marçal i una de les seues obres més ambicioses. La publicació d'aquesta novel·la li suposa una autèntica pluja de premis, com el Premi Carlemany o el Premi de la Crítica Serra d'Or, i consolida definitivament el seu prestigi com a narradora de gran qualitat. L'obra és fruit d'una llarga recerca documental i recrea la vida de René Vivien dins dels cercles dels ambients feministes i lèsbics a París de principis del segle XX. A través d'aquesta figura, Marçal reflexiona sobre el desig, la marginalitat i la construcció de la identitat femenina. Des d'un punt de vista formal, es tracta d'una novel·la polifònica, de construcció complexa, que articula diverses veus femenines. L'estil destaca per una qualitat de llengua excepcional i per una mirada profunda sobre la identitat, el cos i la passió, temes centrals en tota la seva obra literària. Raó del cos és un poemari pòstum escrit durant la malaltia, on el cos, el dolor i la figura de la mare prenen un paper molt important. Sota el signe del drac és un recull de proses, assajos i articles que mostren el seu pensament literari i feminista. Per tot això, podem dir que Maria Mercè Marçal va fer de la poesia una eina de lluita. La seva obra ens parla de feminisme, de cos, de desig, d'amor i desamor heterosexual, però també d'amor entre dones, de rebel·lia, recerca de la llibertat, de maternitat i de solitud. Llegir-la avui no és només un acte literari, sinó també un acte de memòria i de resistència. Ara ens endinsem en la seva obra per excel·lència, Bruixa de Dol. L'obra va ser publicada el 1979 i és l'obra que la llança definitivament a la fama i la consolida com a una poeta imprescindible. Aquest poemari va ser un autèntic best-seller de la literatura feminista, amb una gran acollida tant del públic com de la crítica. Històricament representa un pas clau. Les dones deixen de ser muses mudes per convertir-se en subjectes del discurs literari. És a dir, Marçal no escriu sobre les dones, sinó que escriu des de les dones. Bruixa de Dol és en essència la crònica d'una ruptura amorosa, però també és molt més que això. A través del dolor del trencament, Marçal reflexiona sobre la construcció d'una identitat femenina pròpia, tant individual com a col·lectiva, i la solitud apareix també com una condició necessària per a l'autonomia personal, i el llibre mostra el pas progressiu del jo al nosaltres, cap a un feminisme combatiu i compartit. Des del punt de vista formal, Marçal combina amb gran mestria la tradició culta i popular i utilitza formes com el sonet de casíl·lab, però també cançons, romanços i corrandes. El seu llenguatge és un diccionari propi ple de símbols i amb una forta intertextualitat amb autors com J.F. Foix, Joan Brossa o Federico García Lorca. Tot això dona lloc a un univers poètic molt ric, coherent i profundament personal. En aquest llibre, Marçal recodifica la simbologia tradicional per parlar des de l'experiència femenina. Així trobem la lluna, que és el símbol més recurrent. Representa la feminitat, el desig, els canvis i el poder sobre els ritmes vitals. La bruixa simbolitza la dona sàvia i autònoma que assumeix el dolor, però s'agermana amb altres dones per vèncer la repressió. La barca representa l'emancipació i el dret de la dona a conduir el seu propi destí. L'atzar i la mar associades a la vida i a la identitat de l'autora, en un lloc simbòlic amb el seu nom, mar i sal, però també són un símbol de feminisme i sensualitat. L'espasa i el castell. És una imagineria medieval on el castell simbolitza el cos femení que només pot ser accedit en igualtat i sense violència. I finalment el mirall, que s'utilitza com a eina d'introspecció, d'autoreconeixement i de constatació de la solitud. Dins de Bruixa de Dol trobem alguns dels poemes més coneguts i treballats de Marçal. Brida
És un poema de versos d'edat menor amb rima als versos parells, un ritme molt marcat. És un cant a la llibertat personal i al rebuig de les dependències amoroses. Tombant 3, com un peix sense bicicleta, és un poema molt breu i intens, sense rima, amb versos majoritàriament octosíl·labs. Expressa la dificultat de trobar l'amor sense renunciar a la pròpia identitat. Bruixa de dol 12, els teus llavis, és un sonet clàssic en segona persona que tracta l'amor carnal i el desig com un joc de seducció i encanteri. Cançó de fer camí està escrita en plural, en forma de cançó popular. És una crida col·lectiva a les dones perquè s'unisquen en la lluita feminista. 8 de març. És un poema programàtic amb versos blancs i ritme molt marcat i proposa cremar simbòlicament els objectes de l'opressió domèstica com a acte d'alliberament. La poètica de Maria Mercè Marçal és el resultat d'una síntesi molt conscient entre dues tradicions. D'una banda, la tradició heretada, majoritàriament masculina i acadèmica, i de l'altra, la tradició triada, que està formada per la genealogia femenina i la cultura popular. Aquesta combinació li permet fer un pas fonamental, deixar de ser una musa muda i convertir-se en el subjecte del seu propi discurs literari. Analitzem ara una de les primeres influències, que és la generació dels 70. Maria Mercè Marçal forma part de l'anomenada generació dels 70 i és que és un grup de poetes vinculats a l'editorial de llibres del Mall, que volien superar el realisme social mitjançant una poesia culta i de gran rigor formal. Dins d'ací destaca J.V. Foix, que és una influència cabdal. El títol Bruixa de dol és un homenatge directe a Sol i de dol de Foix. D'ell adopta l'exigència formal, especialment l'ús del sonet i la idea que la poesia ha de ser un treball rigorós amb el llenguatge. De Joan Borja, que va ser el mentor del seu grup literari, hereta el gust per la poesia visual, l'ús d'elements quotidians i la incorporació de l'atzar, les artes, les cartes, el tarot i fins i tot el circ dins de l'univers poètic. A més, Marçal fa un esforç conscient per recuperar escriptores silenciades i construir una afiliació literària femenina, per no sentir-se una veu aïllada dins la tradició. Així, veu d'autores catalanes com Clementina Arderiu i Rosa Leveroni, de les quals va fer estudis i edicions. També és present la influència de Mercè Rodoreda, especialment en l'ús de l'univers floral i vegetal. Altres referents que destaquen són els clàssics i medievals, la poeta Safo per la descripció dels efectes físics de l'amor i les trobairits occitanes del segle XII que li ofereixen un model de veu femenina medieval. A més, també influeixen autores internacionals, com ara les poetes russes Anna Akhmatova i Marina Tsvetaeva, així com René Vivien, que inspirarà la seva única novel·la. També formen part del seu univers Virginia Woolf, Sylvia Plath, Adrienne Rich i Anna Sexton, totes elles veus fonamentals del feminisme literari. També rep influència de la tradició clàssica i medieval, i és que com a filòloga clàssica, Marçal coneix profundament la tradició catalana masculina i la capgira des d'una mirada feminista. Així, Dausiàs March recupera conceptes com el de desamic que reformula dins el seu discurs amorós. De Joanot Martorell utilitza la imatgeria medieval guerrera, l'espasa i el castell per parlar simbòlicament del cos, del desig i de la relació amorosa en termes d'igualtat. De Joan Maragall hi és present la idea de la paraula viva, una paraula carregada de sentit i profunditat. I de Ramon Llull agafa les paradoxes amoroses del llibre d'Amic Amat per reflexionar sobre la llibertat i la servitud de la passió. A més, la poesia de Marçal també veu intensament de la cultura popular i la realitat del seu context social. Així, la tradició oral és heretada de la seva mare, amb cançons com cançons de bressol, romanços, corrandes, integrades en una mètrica neopopular. De Federico García Lorca es veu una influència visible en l'ús de símbols tràgics com els ganivets i en la relació entre amor i mort. De la nova cançó, aquesta va ser decisiva perquè començara a escriure en català i molts dels seus poemes han estat musicats per Marina Rosell o Maria del Mar Bonet. Del feminisme i dels eslògans dels 70 incorpora consignes com la famosa dita d'Irina Dunn: una dona sense un home és com un peix sense bicicleta, que apareix explícitament en la seva obra. Finalment, parlarem de la poètica dels anys 70.
La poètica catalana dels anys 70 representa un trencament clar amb el realisme social que havia predominat en les dècades anteriors. Els nous poetes aposten per una poesia més intel·lectual, exigent i formalment rigorosa, amb una recuperació conscient de la llengua culta. En aquest context, Maria Mercè Marçal ocupa una posició central i alhora singular. No només forma part d'aquesta generació, sinó que és una de les fundadores de l'editorial Llibres del Mai l'any 1973, el nucli vertebrador del moviment. Els poetes dels anys 70 comparteixen una sèrie de trets comuns que defineixen el període, i són els següents. Superació del realisme social. Rebutgen la poesia testimonial o social i busquen camins més estètics i intel·lectualitzats on el llenguatge és el centre del poema. Rigor i exigència formal. Sovint són qualificats de formalistes per la seva obsessió per la precisió del vers, la perfecció expressiva i el treball artesanal en la paraula. Recuperació de les formes tradicionals. Tornen a utilitzar un lèxic ric i culte i mètriques clàssiques com el decasíl·lab i el sonet que havien quedat en un segon pla. Mestratge d'avantguarda. Tenen com a referents J.V. Foix i Joan Brossa, que combinen l'exigència formal amb el joc, l'experimentació i l'esperit avantguardista. I finalment estan en un context de canvi històric. El període coincideix amb la fi del franquisme i la transició, un moment d'efervescència política on el feminisme i la lluita per la llibertat nacional ocupen l'espai públic. Dins d'aquest marc generacional, Maria Mercè Marçal destaca per una aportació única i transformadora. És l'única dona al nucli inicial. Dins del grup de Llibres del Mai, format majoritàriament per homes com Xavier Bru de Sala, Miquel Desclot o Ramon Pinyol, Marçà és la veu femenina que trenca el silenci. A més, passa de musa a subjecte del discurs, i és que la seva gran aportació històrica és convertir la dona en subjecte actiu del seu discurs literari. La poesia passa a anomenar experiències fins aleshores absents, com ara l'embaràs, la maternitat, el desig lèsbic i el cos femení. També és una síntesi entre cultura heretada i cultura triada. Tot i compartir el rigor formal de la seva generació, Marçal crea un corrent neopopular. Fusiona el sonet culte amb la tradició oral, com ara cançons de bressol, corrandes i romanços que van ser apresos a Ivars d'Urgell. I, per últim, la triple rebel·lió. La seva poesia és una eina de militància política. Marçal escriu des de la consciència de ser dona, de classe baixa i de nació oprimida. En Cau de Llunes guanya el Premi Carles Riba i consolida definitivament el seu lloc com una de les veus més importants de la literatura catalana contemporània. Així, Maria Mercè Marçal no només forma part de la poètica dels anys 70, sinó que la transforma i l'enriqueix amb una mirada feminista, vital i profundament compromesa. Per tant, Maria Mercè Marçal no és només una poeta per a llegir, sinó una veu que va canviar la literatura catalana. Des de la poètica rigorosa dels anys 70 va fer una cosa essencial, posar paraules a experiències que no entenien. Amb la seva obra, la dona deixa de ser musa i passa a ser subjecte del discurs. El cos, el desig, la maternitat i la lluita col·lectiva entren definitivament a la poesia. Per això, llegir Maria Mercè Marçal avui és entendre que la literatura no només explica el món, també el pot transformar. I fins ací el vídeo sobre la poètica de Maria Mercè Marçal. Moltes gràcies!